Avui a Contraportada coneixem les tendències de conducció de la generació Z i ho fem amb Perfecto, d'Autoscoles Perfecto, qui és qui ha realitzat aquest estudi d'allò més curiós. Benvingut. Gràcies, bon dia. Tots els que ens hem tret el carnet de conduir recordarem aquell moment de les primeres pràctiques. Alguns, jo per exemple, vaig passar-ho molt malament. Però anem a parlar d'aquesta generació Z, d'acord? Com condueixen, com conduiran, perquè generació Z són els de 16 anys, no? Sí, els que van néixer a partir de l'any 2000 i que ara mateix doncs, els més grans tenen 16. Per tant, seran els futurs conductors. Què espereu d'ells? Doncs mira, ara mateix comencen a ser els conductors presents en el que fa referència a les motos, però ja poden treure's el carnet de 125. I d'aquí poc, un anyet, dos anyets màxim, per al permís B. I què espereu? Seran perillosos a la carretera? Com els veieu, potser, en diferència amb altres generacions? La principal diferència que veiem és la forma d'adquirir els coneixements. Creiem que són natius digitals i que llavors la forma d'adquirir coneixements ha de ser diferent a el que era abans. No s'ha de fer tanta referència a l'experiència de la resta de conductors, que de vegades influeix negativament amb ells, i s'ha de mirar a treballar una miqueta més el tema de les emocions i de l'adquisició d'idees des d'una altra banda. Perquè, clar, són adolescents, se'ls hauran 18 anys... Tenen noció de tal perill? Moltes vegades ells mateixos t'ho diuen. Sabem que és perillós, que pots tenir un accident, però, clar, la manca d'experiència i només guiar-se d'altres comentaris, del que veuen en la carretera, els fa encara una miqueta... com que tenen cadència d'aquest coneixement del perill. Necessiten saber molt més. Perquè quina és l'edat del conductor ideal? És a dir, qui condueix millor? Un que fa pocs anys que té carnet, una persona que porta molts anys? Les estadístiques ens diuen que sempre el primer any de carnet de conduir no és el més perillós. El més perillós comença a partir del primer any. És quan creuen que ja tenen l'experiència suficient, fan una adquisició de riscos major i llavors s'exposen més al perill. I normalment els accidents de trànsit en aquests conductors venen a partir del primer any d'experiència. I per exemple, algú que porta 20 anys conduint, o 30 anys conduint, 40 anys conduint, també és perillós? A la part pràctica jo crec que no, ja tenen una experiència dilatada, però sí crec que li manquen molts coneixements teòrics, perquè les coses van canviant, les normatives canvien i ells no tenen cap tipus de reciclatge o d'adquisició o actualització d'aquests coneixements. Parlàvem de la generació Z, que serà aquesta d'aquí 2 anys que es començarà ja a treure el carnet de cotxe, el B, però per exemple altres generacions, la millennial, no la baby boomer, per exemple la millennial, com condueixen? Quines tendències, com són aquests? Mira, aquests encara són dels 17 als 36 anys aproximadament, i són conductors que, si bé ja han treballat gairebé tota la normativa moderna, per exemple, a nivell de glorietes, aquests no li veuen, no li venen de nou, ja les coneixen, saben fer-les, però ja s'han vist influenciats per generacions anteriors. I es veuen influenciats de manera que, si no fan una còpia directa de la forma de conduir de generacions anteriors, fins i tot creuen que van una mica més insegurs. Això ho veiem, per exemple, a la forma de circular per les glorietes. Saben com s'ha de fer, perquè quan han estudiat se'ls hi ha dit, però des dels primers mesos que comencen a experimentar que si van per fora de la glorieta la gent se'ls hi creua per dintre, comencen a adaptar-se a una forma de conduir que no és ben bé la més correcta. Clar, és que estàs parlant amb... Clar, segurament tothom que circuli, no? Encara que condueixi o no condueixi, sabrà que hi ha molts problemes. Per què tendim a conduir malament i a fer les coses malament? Per exemple, des d'una rotonda, no? Tots sabem com s'ha de fer, però poca gent ho fa. Per què? Bueno, per això que et deia, perquè la generació anterior, per exemple, la generació que li diem la X, que són gent que ara mateix té dels 37 fins als 50 anys aproximadament, aquesta generació no sap ben bé com s'ha de fer. Jo, per exemple, veig molta gent que ve d'acompanyant a l'autoescola o ve a treure's un carnet de camió o d'autocar, que mai no han conduït aquests vehicles, només cotxes, i et diuen, clar, jo quan em vaig treure el carnet no n'hi havia de glorietes, no les fèiem, llavors com s'han de fer? Ben bé no ho saben. No, no, això s'ha de fer per dintre i s'ha de sortir a última hora o segons per quin entres pots sortir, és un desastre. O sigui, hi ha una manca de coneixement d'aquesta generació en particular, no per culpa d'ells, sinó perquè realment no se'ls hi ha explicat bé.
Llavors no sap com fer-ho. Perquè, clar, heu realitzat un estudi, com deia, molt interessant sobre aquestes tendències de conducció. Quines altres conclusions heu tret? Doncs gairebé, gairebé sempre tendim a lo mateix, que n'hi ha normatives que varien i normatives que no se'ls actualitza a la gent. De vegades surt per mitjans de comunicació, un dia, dos dies, una setmana, és gairebé insuficient, molt insuficient. Nosaltres treballem, per exemple, amb gent professional del transport, de camió, i ens adonem que aquesta gent està obligada a fer cada 5 anys un reciclatge. Només teòric, evidentment, no pràctic, no ho necessiten, però el reciclatge teòric és importantíssim. Treballem tota aquella normativa que ha canviat i a ells, que són conductors professionals, moltes coses li venen de nou. Imagina't un conductor de cotxe, de moto, et podria dir que n'hi ha moltíssima cosa que no coneixen, moltíssima. Perfecte, ja que et tinc aquí, quin és l'error principal que fa la gent quan esteu al carnet de conduir? Quin és aquell error que repeteix, repeteix, repeteix? En el moment de treure's el carnet de conduir? Quan estan aprenent? Bueno, jo sempre dic que cada persona és molt diferent, o sigui, no n'hi ha un error que sigui sistemàtic per a tothom, sinó que s'ha de conèixer cada persona, aquí està el valor de la formació, i saber en què és una miqueta més fluixa aquella persona. N'hi ha gent que té por, jo a l'autopista, uf, em dona molta por. Llavors has de saber treballar des del punt de vista psicològic que no ben bé la velocitat és la que t'ha de donar por, sinó com la fas servir. En quin moment, has d'entrar més a poc, has d'agafar velocitat però sense que gairebé se n'adoni, fer-li conscient d'això. Tot aquell treball, que és molt personal, és el que realment és important. No és tan senzill, entre cometes, com a dir, aquest punt és el que li costa, no. Les rotondes és el que costa, no. Depèn no. De cada persona. Exactament, exactament. I a l'hora de l'examen, tots hem fet, com hem dit, l'examen de conduir, i en alguns que no l'han fet i potser estan allà fent pràctiques, sí. Què és important? Quins consells pots donar-nos? Mira, de cara a l'examen n'hi ha moltíssimes dudes per part dels alumnes el dia abans o els dos dies abans, que és curiós, és molt curiós. Nosaltres, arrel d'això, el que hem fet és elaborar un sistema que li diem el workshop preexamen, on agafem a tota la gent que puja examen pràctic un dia, dos dies abans, els juntem a l'aula i posem en comú totes aquelles coses que ells doncs, tenen una miqueta més de dubte, de ostres, i si em passa això, i què he de fer aquí, i aquí què s'havia de fer? Llavors fem un repàs. Potser estem una hora, dos, tres, depèn de les dubtes que tinguin, però psicològicament és molt important perquè la gent marxi cap a casa dient, bueno, demà ja sé què has de fer. I en el carnet, quan a l'hora de l'examen, normalment la gent suspèn per alguna cosa, hi ha algun punt... Aquí, per exemple, en el Vallès, hi ha alguna zona que sigui com... més, que costi més que altres? Bueno, aquí al Vallès gairebé examinem sempre a la zona de Sabadell i una miqueta toquem també Barberà. Més que zones complicades, et diran el 99% de les persones que li preguntis els nervis. Estic molt nerviós, estic molt nerviosa, no me'n recordava de quines són els passos per estacionar, ostres, que la senyal no l'he vist i hem passat un munt de vegades per aquí. Els nervis són molt, molt importants. Per això el treball preventiu d'aquests nervis, que et deia abans, és molt important. Perquè parlaves d'aquesta generació Z, ja són nadius digitals, per tant, tot el tema digital està a l'ordre del dia. Les autoescoles també s'han hagut d'evolucionar, adaptar a tots aquests canvis digitals? Ha canviat la forma d'ensenyar? Clar, jo et podré parlar principalment de nosaltres i de la gent que tinc coneguda, però és imprescindible fer aquest canvi, tot i que n'hi hagi gent que potser no ho hagi fet, és imprescindible. Nosaltres, per exemple, ja no concebim la idea de que vingui un alumne a l'autoescola a fer textos escrits. Jo quan vaig començar fa molts anys era així sempre. Recordo perfectament les etapes. La primera etapa de posar ordinadors a l'autoescola, la segona etapa de començar a treure els ordinadors i començar a donar-li unes claus per entrar a internet, a fer uns textos, fins a arribar al que tenim avui. Avui és una app pròpia, en aquest cas la nostra, on la gent entra, li actives els textos que vols que faci, tenen els nostres professors online, amb una mena d'intranet on li fan totes les consultes que tinguin els alumnes, diàriament els nostres professors li fan resposta d'aquestes consultes d'una manera molt personal, fas un seguiment. Nosaltres ens arriba un missatge de quan un alumne està ben preparat. Mira, aquest alumne té un 80% dels textos fets i aprovats. Llavors ja sabem perfectament quan pot pujar examen, les garanties que li podríem oferir, fins al punt, per exemple, avui dia, que nosaltres li garantim que si fa el nostre curs intensiu
i si fas nostres textos amb els requisits que li exigim, que són tant per cent d'aprovats, li garantim l'aprovat. Si no aprova, li retornem els diners. Sí. I en el món de les autoescoles també els preus estan canviant? Ha canviat, et podria dir, des de fa gairebé 20 anys enrere a dia d'avui, ha canviat molt. Pensa que la forma de vendre és potser el que més ha canviat. Abans tu agafaves un alumne, jo me'n recordo quan era petit, deia jo puc en aquest horari, i sempre feies aquell horari, i era com una... ja ho tens adjudicat i no es pot variar. A dia d'avui t'ha canviat. T'entren a la web de l'autoescola, agafen, mira, jo vull amb aquest profe, i vull sortir d'aquesta zona, i a més, mira, com que em puc coordinar, agafo l'hora de les 8 del matí, que és la més econòmica. És com comprar un bitllet d'avió. M'agradaria també fer-te algunes preguntes així ràpides, curioses, no? Per exemple, sí. Quina és la mitjana d'edat que la gent esteu al carnet de conduir? En el cas dels cotxes, comencen 6 mesos abans dels 18 a fer la teòrica, perquè legalment ja es poden examinar, i fins als 24 anys aproximadament. I normalment cap als 20, d'entre 18 i 24, no? Sí, sí. En el nostre cas, el que tenim estadísticament fet, ens diuen que sempre dels 17 i mig fins al 24. I ara ve lo interessant. Número de classes pràctiques de mitjana, que tarda una persona a treure el carnet de conduir. Perquè clar, jo sempre, no?, quan treure el carnet de conduir. I quantes pràctiques has fet? Quina és la mitjana? Bueno, aquest tema és una mica simpàtic perquè, clar, segons a qui li demanis, et dirà una cosa, et dirà una altra. Nosaltres, normalment, la nostra mitjana de pràctiques ronda entre les 20-25 pràctiques, de 45 minuts, que no són 25 hores, són una miqueta menys. És el que jo considero que un conductor sense experiència prèvia, perquè n'hi ha gent que ja ha portat ciclomotor o moto, és el que necessita per estar una mica ja ben preparat i poder enfrontar-se amb la sala una miqueta de garantia. Això seria l'ideal, no? Sí, tot i que és el que t'anava a dir, n'hi ha de tot, eh? N'hi ha gent que per la por que li té necessita fer moltes més i n'hi ha gent que per l'experiència prèvia que ja porta fa moltes menys, és molt variable. I la mitjana, no sé si teniu aquesta una mica de Catalunya, d'Espanya, de número de vegades que et presentes al carnet a conduir, més o menys a quina està? A 2, 3, a la primera? Per l'examen pràctic gairebé ens mouríem sobre la tercera vegada aproximadament, de 2 a 3 vegades, però això és molt, molt variable. Per fortuna, fa poc s'han fet públics aquestes estadístiques i es poden veure per província, es poden veure per comunitat autònoma, està molt ben fet a dia d'avui. I el número màxim de vegades que han pujat al carnet pràctic que tu coneguis? Ui... Això ets ho podria així en petit comitè? Jo conec, bueno, coneix els examinadors, ells parlen de casos molt especials que no són directament a casa, però que sí que els he sentit, i he sentit casos de 50, 50 i pico vegades. Déu-n'hi-do, al final s'ho va treure. Sí, per el que em van dir, sí. No va abandonar, no? No, era una persona molt constant i s'ho va treure, sí. Mira, tothom pot, això demostra que tothom pot. Perfecto, ja per acabar, aquí a Espanya és 18 anys l'edat legal per treure el carnet de conduir, per exemple, als Estats Units són 16 amb acompanyant. 18 és l'edat legal, la bona, més que legal, la correcta, o tu augmentaries una mica aquesta edat? No, jo no l'augmentaria. Jo crec que amb 18 anys n'hi ha gent que té les idees molt clares, que és molt responsable i que perfectament pot conduir. Jo estic convençut. Ja per acabar aquesta entrevista, tota aquesta generació Z de 16 anys que ens està veient, que potser ja condueix moto, però que en breu es traurà el carnet de conduir, un consell molt ràpid a l'hora de conduir, quin li donaries? Sobretot que triïn molt bé el moment, perquè això és posar-se i treure-s'ho, no és, va, començo i com fem moltes vegades amb el gimnàs quan tornem de vacacions, això no, això s'ha de posar un, s'ha de fer seguit, s'ha d'estar molt concentrat i sobretot tenir clar que no és una joguina, això és un medi de transport, és una cosa molt seriosa, això et pot fer mal a tu i li pots fer mal a la resta, llavors s'ha de ser molt conscient. Doncs moltíssimes gràcies, Perfecto, per venir a Contraportada i explicar-nos aquest estudi bastant curiós, no?, sobre aquestes tendències de conducció. Gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.